A la Universitat de Barcelona, i segons l'Estatut de la UB, el català és la llengua pròpia i oficial, d'ús institucional, administratiu i docent. El castellà també és llengua oficial. El principi de transparència consisteix a fer públic en quina llengua s'imparteixen les classes. El professorat té dret a triar en quina llengua oficial impartirà la docència i així s'anuncia als webs de la UB abans de l'inici de curs. El meu nom és Teresa Carbonell, soc professora de la Facultat de Biologia. El professorat de la facultat hem apostat des de fa temps per la transparència lingüística. Nosaltres impartim classes en català, en castellà, en anglès i pensem que és important per l'estudiant conèixer d'antuvi en quina llengua s'impartirà la classe. L'alumnat té dret a triar la llengua oficial que prefereixi per redactar els treballs, respondre als exàmens o exposar els treballs de final de grau i màster. Em dic Laia i estudio a la Facultat de Belles Arts. I des del meu punt de vista jo crec que és molt important saber la llengua en la que es faran les classes. El fet de tenir una llengua d'impartició de la docència és un tema purament organitzatiu, com en quina aula es farà la classe, quin temari es desenvolupa, que pensem que els alumnes han de conèixer ja en el pla docent de l'assignatura. La bona pràctica de la transparència lingüística garanteix la fiabilitat i la qualitat de les dades de la llengua de la docència, els graus i els màsters de les diferents facultats. Aquestes dades es publiquen cada any i són un indicador de l'evolució de la llengua de la docència. La transparència garanteix la seguretat lingüística. Crec en el compromís de la universitat, en el dret a triar la llengua i en el deure de respectar-la, tant per part de l'estudiantat com del professorat, durant la durada del curs. Que la universitat es comprometi a mantenir aquesta llengua és beneficiós per que hi hagi menys possibilitat de canvi d'aquesta, ja que normalment el català és la que surt més afectada i és la pròpia de la Universitat de Barcelona. Per part dels meus companys estrangers, abans d'arribar aquí, abans de matricular-se, ja saben la llengua en la que es faran aquestes classes. Per tant, aquesta informació ja la tenen i no es poden produir aquests canvis de llengua. I dins de l'oferta de llengües també hi poden trobar l'anglès. No sempre podem triar la llengua en la que s'impartiran les classes, però almenys la podem consultar al web i això ens dona seguretat tant a l'alumnat com al professorat. Claredat, compromís, seguretat, respecte.